Benvolguts, avui tenim amb nosaltres a Xavier Casals, historiador especialista en història contemporània i a més autor de diversos articles i assajos sobre la dreta política, el feixisme i els nacionalismes. Recentment acaba de publicar un nou llibre, El pueblo contra el Parlamento, sobre les diverses onades populistes d'Espanya des de l'any 89 fins a l'actualitat. Benvolgut, Xavier Casals. Hola, bon dia. I gràcies per estar avui amb nosaltres. Què li va treure d'aquest fenomen populista a Espanya com per decidir fer-ne un llibre? Bé, perquè jo crec que se l'ha infravalorat. És a dir, en el llibre parlo que hi ha dues onades populistes, una que l'encarnen l'exbanquer Mario Conde i els controvertits empresaris José María Ruiz Mateos i Jesús Gil, que primer va quedar com una anècdota, i mirant-lo en el temps doncs jo vaig veure que marcava una tendència, que era una tendència a una redistribució populista de la riquesa, que indicava el canvi de conjuntura econòmica que vindria l'economia de l'abundància. Recordem que aquesta primera onada populista va ser entre 1989, quan Ruiz Mateos va treure 2 eurodiputats, i va acabar l'any 2000, quan Mario Conde i Jesús Gil es van presentar sense èxit a les eleccions. Hi havia un lema de Jesús Gil que era todos a por todas, que indicava una voluntat o un afany redistributiu, i que de fet jo crec que després aquest afany redistributiu s'ha pogut veure en la política central, primer amb Aznar i el seu capitalisme popular, i després amb Zapatero i les seves polítiques de subvencions. En general diria que era un populisme redistributiu i que fins i tot podríem dir que va tenir la seva apoteosi amb el que en podríem anomenar infraestructures per tothom, el creixement d'aeroports, d'infraestructures ferroviàries, etc. I després a Catalunya vaig veure que començaven a sortir nous partits que indicaven un nou tipus de populisme, poc estudiat encara, i que, com en el cas anterior, se'l tendeix a infravalorar perquè ha aparegut primer en l'àmbit local, que és la CUP, la plataforma, i després en l'àmbit del Parlament, però no se li dona rellevància. En canvi, el posar el focus sobre el conjunt de l'Estat, especialment ara quan els grans partits, tant a Catalunya com a Madrid, estan perdent suport, em va semblar que hi havia un canvi de tendència cada cop més marcat, i de fet, a l'aparèixer el llibre, cada vegada les enquestes tendeixen a indicar aquesta erosió permanent i sostinguda dels grans partits en benefici d'altres formacions o de l'abstenció. Un altre àmbit també molt interessant que vostè analitza que també es veu afectat per aquesta onada populista és l'àmbit judicial, sobretot a finals del segle XX. Tenint en compte que actualment també s'està produint un cert populisme dins d'aquest àmbit judicial, quina diferència veu entre el que s'està produint ara mateix? La resposta en el llibre és una mica llarga i complicada, però intentaré simplificar. Jo crec que hi ha hagut una italianització de la política, primer amb Gil, Mario Conde i José María Ruiz Mateos, en la mesura que van ser empresaris que es van llançar al món de la política, i després que hi va haver una italianització de la justícia en el sentit que el jutge Baltasar Garzón va encarnar el fenomen del superjutge, amb altres magistrats molt similar a Antonio Di Pietro a Itàlia, que era va personificar la voluntat de càstig dels poderosos des d'amplis sectors de la societat. Ara, a inicis del segle XXI, més que superjutges, tenim el que es considera un populisme punitiu, una voluntat d'endurir les penes de manera que siguin exemplaritzants, i aquest populisme punitiu, d'una banda, es visualitza en determinades mesures del govern, però a la vegada també hi ha un populisme en la justícia que, per exemple, el mateix Garzón l'encarna en la mesura que demana que el poble pugui escollir els magistrats. Per tant, anem cada vegada més al que seria un plebiscitarisme, és a dir, volem una democràcia assembleària, volem una justícia assembleària, i per tant hi ha aquesta dimensió populista. Vostè explica en el llibre que la segona onada populista comença o té el seu focus a Catalunya. Què té Catalunya que fa que sigui la impulsora del populisme? Miraré de resumir la pregunta perquè realment ens hi podríem estendre molt. Catalunya té una conjunció de factors que la fan única en aquests moments, que és, en primer lloc, hi ha una doble desafecció política, una és cap a la classe política catalana i l'altra és cap a Madrid. A la vegada aquí és on s'han cremat etapes polítiques més ràpides. En quin sentit? Des del 2003, amb les eleccions locals, veiem com despunten formacions polítiques noves, com Plataforma i la CUP. Després tenim que ha aparegut Ciutadans i Solidaritat Catalana per la Independència.
Però al marge d'això, si mirem el comportament electoral, els vots a altres formacions, que les eleccions del Parlament de Catalunya eren d'un 3%, ara estan sobre el 18%. Per tant, hi ha cada vegada un allunyament més gran dels grans partits. D'altra banda, a Catalunya també hem vist com primer ha aparegut una contestació dins del sistema, que són aquests partits nous, però també a Catalunya ha aparegut una contestació al marge del sistema. Recordem que aquí a Catalunya en les consultes populars per la independència van votar prop d'1 milió de persones i jo tinc la hipòtesi en el llibre de que aquestes consultes per la independència reflectien la doble desafecció. En quin sentit? Eren consultes per protestar davant Madrid, però que es feien al marge dels partits. Era la societat civil organitzada la que organitzava referèndums. Finalment va irrompre el moviment dels indignats, que ja va ser una protesta contra el sistema, i en darrer lloc ja tenim, sobretot en les protestes antipeatge, una tendència cada cop més marcada en la societat, que és la de la insubmissió civil. Insubmissió civil vol dir que hi ha una tendència a, per exemple, la Generalitat ha dit de penjar les matrícules al CAT, a retirar les banderes dels ajuntaments. I finalment hem arribat al punt que un ciutadà penja un vídeo a YouTube dient que no paga el peatge i té, crec que, més de 40.000 seguidors que l'imiten. I en darrera instància, l'actual demanda d'una consulta per la independència vincula la política institucional a la política del carrer i de protesta. Per què? Perquè les dues aposten per una democràcia plebiscitària. S'ha de consultar el poble. Per això, el plebiscit per la independència en el món nacionalista català té un ampli suport, perquè uneix una demanda de democràcia directa del carrer amb una demanda, diguem-ne, formulada pels partits tradicionals. I llavors, vostè que veu, ha assenyalat que hi ha dues desafeccions, una contra l'Estat i una contra la classe política en el seu llibre. Quina considera que és més important ara mateix? És difícil de preveure perquè si mirem les enquestes cada cop varien. Aleshores, les dues, l'únic que puc dir, sense risc de dir un disbarat que les esmenes em puguin esmenar, és que les enquestes el que s'hi fan és reiterar que són estructurals i que cada cop són més marcades. És a dir, no hi ha cap indicador en el sentit que remeti de forma substancial la desafecció cap a l'Estat, ni tampoc hi ha cap indicador que indiqui que baixa la desafecció cap a la classe política tradicional. Bé, per fer aquest llibre haurà hagut de consultar mínimament la premsa. Pel que fa al moviment dels indignats, vostè considera que els mitjans de comunicació van sobredimensionar el moviment o, pel contrari, diguéssim, el van menystenir? Jo crec que menystenir-lo no, sobredimensionar és difícil perquè era un moviment molt ampli i molt general que a més comptava amb àmplies simpaties, segons les enquestes crec que era del 66% de la societat. Aleshores el que sí, i a més els indignats van generar un fenomen mediàtic que en bona mesura era representatiu de del que volien, diguem-ne que era, des del meu punt de vista, i que així ho plasmo al llibre, era portar la democràcia de la plaça electrònica, que és una democràcia assembleària, participativa, transparent, sense lideratges verticals, a la plaça pública. En aquest sentit, jo crec que les seves demandes, la societat les va poder recollir, en el sentit que els mitjans se'n van fer, com a mínim, suficient ressò. Per la resta, jo crec que depèn dels mitjans, li donaven major protagonisme o menor, o l'accentuaven en un sentit o en un altre, crític o favorable. I vostè creu que aquest moviment evolucionarà cap a algun lloc o simplement es quedarà en aquest punt de la història i no tindrà més conseqüències? Jo crec que tot plegat és imprevisible, en el sentit que hi havia una llavor de protesta. En quin sentit crec que es pot canalitzar? La protesta dels indignats és allò que en podríem anomenar l'establishment polític i financer, és a dir, les èlits tradicionals polítiques i les èlits bancàries. Aquest sentiment de protesta està molt extès en la societat. Ara bé, hi ha diferents formacions polítiques que se'n fan ressò, és a dir, hem parlat abans de la CUP, hem parlat de Ciutadans, fins i tot tenim UPyD a l'Estat. Per tant, hi ha un sentit de protesta que el poden canalitzar partits molt diversos. No té per què originar formacions partidistes, però pot organitzar o pot generar uns moviments cívics transversals d'abast que ara no podem valorar. En aquest sentit, és important ressaltar, per exemple, que a Catalunya ara assistim a l'eclosió de lideratges de la societat civil. Estic parlant de Teresa Forcades, o d'Arcadi Oliveres, o d'Ada Colau, que no estan dins de la política institucional.
I per tant aquí tenim una altra deriva que és molt difícil de valorar com influirà. Jo tinc la teoria de que el temps polític ja no és el temps social, el temps polític s'ha escurçat, els polítics estan acostumats a pensar en legislatures i d'aquest fet en testimoni el fet de que, o la realitat de que Catalunya encara no té llei electoral 33 anys després de l'Estatut i en canvi els ciutadans estan pensant en mesos, en setmanes o en dies, depèn de la situació angoixant. Per tant, aquest desajust jo crec que crearà moltes disfuncions i sobretot crearà protesta al carrer i malestar. I d'altra banda, és a dir, el sorgiment d'aquests nous partits com UPyD, la CUP, Plataforma per Catalunya, està produint una certa, diguem, multipartidisme. Això pot, diguem, tenir conseqüències negatives per a la governabilitat del país? La pregunta té dos elements a tenir en compte. Primer, els nous partits, perquè ens situem una mica perquè els considerem populistes. Doncs els nous partits són partits que en general ja tenen denominacions inclusives, Plataforma, Solidaritat, Ciutadans, o remeten a valors, doncs unitat, independència, i si mirem a la resta de l'Estat tenim Unió, Progreso i Democràcia, que remet a valors, tenim Compromís a València, o aplegaments cívics, com pot ser Bildu, que vol dir reunir al País Basc, o Foro Asturias Ciudadano, Foro, que també és un partit regionalista. Aleshores, aquests partits són uns partits que fan bandera de la protesta contra l'establishment polític, que sovint el bipartidisme, i també una defensa de la identitat, sigui regional, sigui nacional espanyola, nacional perifèrica, o si es vol dels autòctons davant dels de fora. Aleshores, aquests partits tenen aquests dos components d'identitat i de protesta. Quin efecte poden tenir sobre la política? Sobre la governabilitat del país, indubtablement la fan més difícil. A més, els seus missatges, al ser més estridents, radicalitzen els missatges polítics del conjunt i obliguen, i això està constatat pels estudis, a reposicionar-se a la resta de partits. Tindran un efecte positiu i negatiu, o negatiu, és difícil, depèn de l'actuació dels grans partits. Aquests partits populistes el que fan és canalitzar les demandes de sectors socials que poden ser significatius que no se senten representats a la política tradicional. Per entendre'ns, la CUP i Ciutadans a les últimes eleccions eren els únics partits, em sembla, que feien públic el pressupost de la seva campanya electoral. Moltes demandes d'aquests nous partits és representació més proporcional, diputats pel territori, llei de transparència, que no es puguin escollir càrrecs imputats. Clar, si aquestes demandes es duen a terme, probablement tindrem una democràcia més participativa i més transparent. Ara bé, si ara ens posem en el cas d'Itàlia, per exemple, on ha sortit Beppe Grillo, pot ser que aquestes demandes populistes el que portin és a destruir el sistema. El populisme en si no és bo ni és dolent, sinó en la mesura que aconsegueixi que la democràcia, que ara es percebeix com allunyada dels ciutadans, amb uns aparells de partit que no tenen grans connexions o que cada vegada es veuen més llunyans, opacs, oligàrquics, de llistes tancades, es facin més oberts, més transparents, amb llistes obertes. En aquest sentit, el populisme, la pressió d'aquests partits pot ser positiva. Si fem com a Itàlia o mirem a Itàlia ara, veiem que pot destruir el que hi ha sense crear una alternativa. I ara, canviant una mica el tipus de fenomen, ja que vostè és especialista també en feixisme, fa pocs dies ens assabentàvem que un jove antifeixista francès va ser assassinat. A més, últimament hi ha hagut un auge, diguem, de l'homofòbia a França. Com valora vostè aquests últims esdeveniments que s'han produït en la societat francesa? És difícil de valorar perquè les informacions que hi ha sobre l'assassinat sembla ser que és una baralla entre joves radicals que es produeix a partir d'una venda de roba i, per tant, no tinc prou informació. En tot cas, és un acte criminal i, com a tal, mereix tot el rebuig. El tema de l'homofòbia té un contrapunt diferent. En quin sentit? Doncs en què això el gran públic o l'opinió pública tendeix a no seguir-ho tant. Els partits d'extrema dreta, sobretot a Europa Occidental, han fet un gir liberal en l'última dècada, especialment arran dels atemptats de les Torres Bessones de l'11 de setembre. En quin sentit? El rebuig a l'islamofòbia, la percepció de l'islam com a religió de conquesta, ha fet que aquests partits s'adrecin sobretot a minories com poden ser col·lectius homosexuals o feministes que puguin sentir amenaçats els seus drets civils per una
abans de la presència islàmica i de la seva pressió social. I en aquest sentit el Front Nacional havia aconseguit aplegar un sector significatiu de seguidors homosexuals. I el matrimoni homosexual ha suposat una contradicció pel Front Nacional entre la seva apertura i la pressió social contrària a aquesta mesura. Però jo, l'últim sentit que faria és que aquests partits de dreta, que generalment s'identifiquen amb sectors d'extrema dreta, radical i minoritaris, en realitat el que fan és canalitzar protesta d'identitat i que aquesta protesta a les urnes, per exemple, en el cas de la islamofòbia, pot agafar un electorat que probablement es sentiria antagònic, pot agafar un electorat tradicional d'extrema dreta i pot agafar uns sectors de minories, homosexuals, feministes, que vulguin protestar o se sentin amenaçats per aquests drets i, per exemple, en aquest mateix sentit, ja que fem una mirada, a l'extrema dreta recordaria que l'extrema dreta o la dreta populista en aquest moment té lideratges femenins importants, recordem Marine Le Pen a França o Svend Jensen crec que és a Suècia, a Noruega, i finalment també recordaria que Pim Fortuyn, el promotor de la dreta populista holandesa, era un homosexual notori. Per tant, hauríem d'abandonar la idea d'una dreta populista viril, agressiva, i pensar que també s'estan feminitzant els seus lideratges o adopten una postura més tolerant en aquest sentit. Doncs fins aquí la nostra entrevista. Moltes gràcies per ser avui aquí. Gràcies a vosaltres.